Desaminades, literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. Un espai buit, una casa buida. La creació d'un espai, la casa. Dins la capsa gran, el cos menut. Tons grisos, ombres, armari de nines. El teu cos petit en una cambra grossa. El vitrall de colors, l'impermeable groc i l'ull encès de la boca que t'escalfa. Benvingudes a un nou episodi de Geminades. Ens trobem de nou a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú per xerrar, ni més ni menys, que amb l'admirat poeta Francesc Parcerisses. Benvingut a Geminades, Francesc. Moltes gràcies. En Francesc Parcerisses, poeta, traductor i crític, ha fet una de les contribucions més consistents a la poesia catalana moderna. I per això volíem xerrar amb ell. Bé, per això i per més coses. A més, tenim la sort que a part de l'any viu aquí, a Vilanova, per tant, és una persona accessible. A més de llibres de poesia que es recullen en aquest volum titulat Triomf del present, obra poètica 1965-2000, publicat per Quaderns Crema el novembre de 24, o sigui, fa res, en Francesc també és autor dels dietaris La primavera a Pequín, guardonat amb el 14è Premi Llibreter, Un estiu, i La tardor em sobta, el 2022, és el més recent. Ha estat professor de traducció a la Universitat Autònoma de Barcelona i director i degà de la Institució de les Lletres Catalanes. També va ser guardonat amb el Premi Carles Riba, l'any 1966, i el 2015 va rebre el Premi Nacional de Cultura pel conjunt de la seva trajectòria. I, a més, el 2018, el Premi Jaume Fuster de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Déu-n'hi-do i enhorabonissa, Francesc. Moltes gràcies. Doncs la primera pregunta que ens ve al cap a llegir una obra completa o gairebé completa, un recull de llibres sencers, és si aquest llibre és d'alguna manera un comiat poètic o tot el contrari, és una manera de recuperar llibres que ja no podem trobar al mercat. La segona. La segona? És una manera de recuperar llibres que ja no són al mercat perquè, com has dit molt bé, soc una persona gran i, per tant, sembla que de tot faci molts anys, però és que em fa, no? El temps passa tot sol sense voluntat de que hagi de córrer més de pressa o hagi d'anar més a poc. I tots aquests primers llibres són llibres una mica gairebé de col·leccionista, llibres que no es troben, i em feia il·lusió poder-los reunir i avançar respecte a un altre volum que va sortir l'any 91, que també es deia Triomf del present, que en aquell moment recollia fins l'any 83, el que havia publicat. I ara he afegit fins a l'any 2000, hi ha tres llibres, quatre llibres més, perquè n'hi ha un d'inèdit que també vaig trobar remenant papers i també l'he posat aquí. I per tant, és una recapitulació, però clar, de l'any 2000 ja fa 25 anys. Sí, sembla mentida, Sembla mentida, això. Doncs que bé, ens dones una bona notícia perquè és això, a vegades penses, la gent es cansa, ja no vol escriure més i fa aquest petit homenatge o aquest petit recull perquè vol plegar. Quina sort, ens dones una alegria. Sí. No, jo no vull plegar, al contrari. Com menys temps tinc, diguem-ne, perquè l'horitzó cada vegada s'acosta més per una raó purament biològica, però més projectes tinc, que és una cosa una mica contradictòria i deu voler dir que sempre he estat una persona inconscient, no? Però tinc molts projectes de coses que m'agradaria fer i m'engresquen bastant, el que passa és que també amb els anys m'he tornat més mandrós, sempre ho he estat, però ara ho soc una mica més perquè també m'agrada molt badar, llegir, distreure'm i aprofitar-ho en aquest sentit. Però hi ha moltes coses des del punt de vista, diguem-ne, de l'escriptura que m'agradaria fer. Bé, aquesta és una oportunitat també per rellegir-te, per redescobrir-te, però també per descobrir-te les noves generacions que potser no coneixien la teva obra, ara tenen l'oportunitat de trobar en els lineals de les llibreries aquest recull de tota la teva poesia o almenys una selecció. Sí, la gent, ja queda poca gent que l'any 66 compressin els llibres de poesia en català i que els hagin conservat. Són petites
relíquies, però aquí es troba tot el conjunt. Joia, joia, és una El joia. brand new Francesc Parcerissas, Sí. que podríem dir. És una joia. Després també teníem una qüestió que ens interessa moltíssim, també, que és que voldríem saber si has modificat, amb aquesta oportunitat que has tingut de reeditar la teva obra o una selecció, si has modificat algun dels poemes o els has deixat tal com estaven, has volgut respectar les versions d'aquell moment o has volgut aportar coses noves? No, ho he deixat tal com estava. Si he tocat alguna cosa és molt petita, una errada tipogràfica, un punt, una coma, potser una paraula en algun lloc, però amb els 10 dits de les mans me'n sobren un o dos per dir les modificacions que hi puc haver fet. I com has sentit aquesta revisió després dels anys? Jo, sobretot perquè tinc una idea molt concreta sobre la possibilitat de les revisions. És a dir, a mi em sembla que agafar un llibre que vas escriure fa 60 anys, o 55 anys en el meu cas, i retocar-lo és una impostura. És com si agafessis una foto de quan eres un nen jovenet, que et començava a sortir una mica de bigoti i tenies acné, i amb el Photoshop tu esborressis, o et fessis ros quan eres moreno, i això em sembla que és una impostura. I les coses eren com eren, i has de reconèixer, no sols ho has de reconèixer, sinó que has d'intentar reconèixer-te avui en aquell que va ser, que de vegades és una cosa difícil. Ho he llegit tot i ho he repassat tot, una mica com a lector i naturalment com a autor. I sobretot he quedat molt sorprès que tenia una mica de prevenció, una mica de recança amb els primers llibres. Amb el primer llibre, 20 poemes civils, i amb el segon, Homes que es banyen, que m'han agradat. Pensava que potser no m'arribaria a reconciliar amb aquell altre jo, tan jovenet, el de l'acné, per dir-ho així. I sí, m'he reconciliat, perquè em sembla que hi ha una veu, per dir-ho així, molt fresca, molt autèntica, molt genuïna, on no hi ha impostura, que parlava com em semblava que s'havien de dir les coses, amb els temes que potser són temes molt diferents, els que ara tocaria, molt tampoc, però diferents sí, i m'he reconciliat amb aquest altre... És meravellós això, no? Aquest jo distant, pensat, mira, no eres tan asa com podries haver estat, que els poemes estan bé, s'han de llegir com el que són, no vull dir que siguin grans poemes, no és Rilke, no és Paul Eluard, no és Eliot, etc. És Francesc Parcerissas l'any 66, però sembla que es poden llegir i que a més es pot apreciar l'aroma, per dir-ho d'alguna manera, del temps, de l'època en què van ser escrits, que és una cosa que a mi m'interessa molt, col·locar les coses en el seu context, veure les coses que es feien, per què es feien, com es feien i què hi havia, perquè no podem comparar coses de fa 50 o 60 anys amb el que passa ara, perquè el món és diferent. Totalment. Aquella idea que la literatura de vegades ha de ser també la veu del seu temps. Sí. No cal que vulgui ser un testimoni, però és que fins i tot si no ho vol ser, ho és. Ho acaba sent per moltes coses, per les impressions, les influències, la llengua, la manera de dir, la nostra manera de llegir, com llegíem. Ja no dic què llegíem. Clar, jo amb 20 anys o 22 anys m'esparvero de pensar les coses que llegia, etc. M'esparvero, però també em meravello, les dues coses alhora. Jo he trobat ara fa poc que he endreçat papers i etc. Feia unes llistes del que llegia cada any. Feia una llisteta dels llibres que llegia cada any. Això ja als anys 60, en tinc del 61 fins al 65 o 66. I veig els títols dels llibres i els autors, i hi ha coses que semblen del Reader Digest, no? Però també hi ha Kafka, hi ha Joyce, hi ha el que sigui, i literatura catalana, coses que sortien en aquell moment,
Una miqueta de tot, no? Sí, una mica de tot, que més quan ets jove ets com una esponja. I en aquesta època, torno a això del context, on no hi havia res, era un desert, en part era un desert, la capacitat d'absorció de tot el que era nou, del que venia de fora, etc., era grandíssima, grandíssima. Jo vaig llegir literatura nord-americana i la llegia en francès, que era el que jo sabia, i comparava el llibre de Poix perquè podia llegir el Hemingway, l'Scott Fitzgerald, l'Erskine Cadwell, una sèrie d'autors que aquí no eren traduïts, alguns potser eren prohibits, i els podia llegir en francès. I aleshores, si anava a França, comparava i llegia. Això és molt interessant. Podria fer els diaris de lectura d'en Francesc Parcerisses. També seria un títol interessant a través dels anys. I em sembla que les modes no han influït en la teva poesia i tens un estil molt personal i identificable. Però com han influït el context històric, social o polític en els teus poemes? Creus que es reflexa? Bé, jo crec que influències sí que n'he tingut. Hi ha lectures. Clar, jo soc d'una època, per exemple, la influència de Salvat Papasseit era molt clara en aquest primer llibre, jo crec que és molt clara, tot i que les patums, que fixeu-vos que és un adjectiu que avui ja no s'utilitza, però que fa 25 anys encara era molt viu, Espriu, Pere IV, etc., eren les lectures, diguem-ne, obligades. I tothom, quan jo era a la universitat, tothom sabia de memòria un poema de l'Espriu, un poema del Pere IV, però a mi, Salvat Papasseit, per al clima, per dir-ho així, per aquesta atmosfera, em va interessar molt. I després la lectura de Pavese també em va interessar molt, i alguns companys, diguem-ne, de generació. Jo vaig començar a escriure per... Influència no és la paraula, però mogut, esperonat, contagiat, potser, per la lectura d'Una vella història del Miquel Bausà. El Bausà era potser un any o dos més gran que jo, el coneixia, ens vam tractar una mica, però poc, però el coneixia de la universitat, i quan li van premiar aquest llibre, que va sortir publicat a l'Ossa Menor, el vaig llegir i és la primera vegada que tinc almenys consciència d'haver pensat, mira, això està bé, tu podries fer això també. Perquè sempre dic que els exemples o els mestres no han de ser massa distants. Si vols ser el Messi, estàs boig, perquè de Messi en surt un cada 1000 anys. Ja està, però pot ser un altre jugador. I aquesta és la manera. El professor no és un gran científic. El professor de filosofia, no cal que tinguis de professor de filosofia el Bertrand Russell, Wittgenstein, o Kant, si fos possible. Has de tenir un professor de filosofia que t'ensenyi, que t'estiri, et faci pujar un graó. Això és el mestre. L'altre són genialitats o grans pensadors o grans escriptors. I a mi em va passar amb el Bausà. Vaig pensar, mira, això tu ho faràs a la teva manera, jo no sóc el Bausà, però això, per aquí tens una porta oberta, per aquí pots entrar, és un camí. I els mestres poden ser els nostres amics? Sí, i tant, sí. Com més amics, millor. Com més amics, millor, perquè també aquests mestres que són molt distants, el que fan, jo crec, és crear una paret massa distant, massa llunyana, una mica inaccessible. I el que a mi em sembla que és bo és que el mestre t'ajudi a acostar-te, a pujar, de vegades només fins a un cert nivell, i d'allà has de passar a un altre mestre, o a un altre nivell. I potser hi ha gent que han superat els seus mestres, han anat molt més enllà. Però la manera d'ensenyar és aquesta. A un nen de primària no li pots portar un professor que li expliqui equacions. Has de trobar un sistema més senzill per començar a aprendre a llegir o a disfrutar de la lectura o de les matemàtiques o del que sigui. I dels llibres que surten aquí, en aquest volum, en tens cap de preferit o n'hi ha cap del qual et sentis especialment orgullós? Abans t'has comentat els dos primers, però n'hi ha algun que diguis, mira, doncs d'aquests, per alguna coseta és el meu preferit, o li tinc una especial estima.
Els llibres són com els fills. Sí, ho sé. Te'ls estimes a tots. Però com no és, per exemple, a mi em passa que l'últim sempre, com no el tens tan llegit i tant al cap, sempre penses en l'últim, però com aquests ja tens una distància, potser amb el temps sí que pots dir, mira, aquest em va quedar molt rodonet, Perquè penses, quan els fills es fan grans, els coneixes les virtuts i les febleses, no? I veus cadascun és de la manera com és. Jo crec que hi ha una línia darrere de tots els llibres, que naturalment sóc jo i és la meva escriptura, però que hi ha llibres que són diferents i que corresponen a etapes també diferents. I aquestes etapes, algunes són més marcades que d'altres. Hi ha un llibre, per exemple, que es diu Latituds dels cavalls, que és dels anys 70, començaments dels anys 70, que està aquí inclòs, que era un llibre, jo crec, molt trencador, molt innovador, no només en la presentació tipogràfica, en certa manera, perquè era una mica més experimental, diguem-ne, sinó en l'ús del collage, de diferents veus, d'acumular diferents veus, de fer una mica de provatura, d'exploració. És un llibre que li tinc afecte, no més afecte que els altres. L'Edat d'Or per mi va ser un punt d'inflexió molt clar. Però això, els 20 poemes civils, el primer llibre de 20 poemes civils, que feia molt de temps que no llegia sencer com un llibre, doncs ara m'ha despertat. Aquest fill petit, que ara ja és el més gran, el més vell, doncs li tinc afecte. I aquí hi ha també un llibre que és inèdit, que és aquest que deia abans que havia trobat, que es diu Ombra encesa, que és el penúltim, està just abans de Triomf, està just abans de Focs d'Octubre. Sí, després de l'Edat d'Or. Que també li tinc un cert efecte, justament perquè l'havia postergat, l'havia deixat tancat en un calaix, perquè partia d'una experiència que després ja és recollida a Focs d'Octubre, en forma de poemes independents. Però aquest era un llibre més unitari, amb poemes que formaven tot un bloc. Molt bé, Francesc. Raquel, em sap greu perquè estaríem aquí hores i hores parlant amb el Francesc, perquè és interessantíssima la seva conversa i ens queden moltes preguntes al tinter, però ens queda poquet temps, llavors per acabar una mica l'entrevista ens agradaria que ens fessis una pinzellada sobre com veus ara la poesia actual catalana, el nostre present i el nostre futur, i que ens parlessis una miqueta d'aquests projectes, si pots revelar alguna cosa dels teus propers projectes, que has dit que en tenies molts. Bé, sí, jo m'enrotllo sol, però la poesia, a veure, la poesia catalana jo la veig en un moment extraordinari. Extraordinari perquè crec que malgrat la situació de la llengua, la situació política, etc., però prescindint de tot això, mai, i mai vol dir mai, en cap moment, ni abans de la guerra, ni al segle XV, etc., no havia existit una producció tan rica, variada, diversa, com tenim ara. Entre altres coses perquè demogràficament som molta més gent que no érem, hi ha molta més gent que escriu, la quantitat d'escriptors és molt gran. Jo crec que això és important. El nombre d'editorials és que fa 30 anys era impensable. Si això és bo o és dolent, es pot jutjar de moltes maneres. Hi ha una fragmentació, que jo crec que és dolenta, i potser hi hauria d'haver una indústria més sòlida, amb menys editorials, i que el sedàs per on passen els llibres fos més estricte, etc. No ho sé. Però també hi ha un altre element que jo crec que és molt important. Quan jo vaig començar a llegir, quan jo era a la universitat, ja es parlava de la poesia en català, de la poesia moderna o contemporània. Per exemple, citaven, si es feia un esforç, podies citar el nom de 3 dones, que eren Maria Antònia Salvà, Clementina Arderiu i Rosa Alberoni, em sembla. Aquí s'acabava el panorama. La irrupció de les dones en el camp de la literatura, i en altres camps també, que és una cosa de la segona meitat del segle XX,
i la segona meitat una mica tardana, és un fenomen, és la revolució més gran que hem tingut en els últims anys. I això en poesia, en la poesia catalana en concret, és importantíssim, perquè per mi les veus més interessants són les de les dones. Per què? Primer perquè n'hi ha més, que no hi havia, i després perquè les dones expliqueu coses que no han sigut explicades. Teniu un món que a més és un món que heu de crear amb una tradició, perquè és una tradició inexistent, i els poetes, homes, ens repetim. Tenim una tradició, venim d'una tradició i continuem en el carril, com les vies del tren. I vosaltres heu de posar vies noves al darrere o al davant per córrer en un camí. Això em sembla que és una novetat, i és una novetat de finals del segle XX. I això és una cosa molt interessant. Per tant, jo li posaria un 9 generós en la situació de la poesia en aquest moment. Em sembla interessant. I em sap greu no poder-ho llegir tot i no veure el que vindrà. I respecte als projectes... Això, que em mata. Sí. No, estic preparant coses diverses, però hi ha una que em fa il·lusió i espero que la podré acabar de seguida, que es diu Fer-ne 80. I Fer-ne 80, ara he fet 80 anys, i és un repàs, com una mena d'àlbum dels meus 80 anys, buscant una foto, i amb un peu de foto, una foto per cada any, que és una foto meva o relacionada amb la meva vida. Moltes gràcies per aquest avançament. I tant, Francesc. Veurem si queda en res. Bé, doncs amb aquest nou projecte ens hem d'acomiadar. Moltíssimes gràcies al Museu Víctor Balaguer per haver-nos donat l'oportunitat de fer aquesta entrevista avui al gran Francesc Parcerisses i al nostre equip tècnic, a Canal Blau, i a tots els que ens veieu i ens escolteu cada setmana. I ens veiem al proper episodi. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.